O la Lleida, una noia ens ha enviat la seva veu demanant col·laboració ciutadana per tal de trobar el conductor d'una furgoneta de repartiment que el passat dimarts a 2:15 de la tarda es va donar la fuga després de xocar contra un vehicle marca Volkswagen a l'altura del semàfor que hi ha al carrer Alcalde Porqueres en plaça Europa. Segons aquesta noia, al vehicle hi viatjaven la seva mare i la seva àvia de 62 i 92 anys respectivament, les quals van patir contractures lleus a causa del fort impacte, un cop que fins i tot va fer pujar el vehicle a damunt de la vorera. La rapidesa dels fets va impedir que aquestes dues dones es fixessin en el número de matrícula de la furgoneta, que va fugir a gran velocitat pel carrer Príncep de Viana. Hem de dir que aquest succés ja ha estat denunciat davant la Guàrdia Urbana, però el conductor encara no ha aparegut. Per tant, si algú té alguna pista de la furgoneta fugada i va presenciar aquest sinistre, pot aportar informació a la veu de Lleida, com per exemple l'empresa a la qual pertanyia. Gràcies per la vostra col·laboració.